El vídeo que fem ara és el vídeo de les canyetes de la foradada. I ara ho preparem nosaltres. Aleshores, la vida era fàcil. La cèl·lula canviava, creixia. S'adaptava al seu entorn. I un bon dia es va multiplicar i van ser dues cèl·lules independents. Es van adaptar i van evolucionar i van anar escrivint al seu interior les noves millores per sobreviure. Les cèl·lules es van unir i van formar el primer ésser pluricel·lular. Les cèl·lules s'organitzaven, es van especialitzar i van formar teixits, òrgans, organismes, plantes i animals cada cop més complexes, fins a arribar a nosaltres. Els humans. Els humans que es van organitzar en tribus i van evolucionar o involucionar, segons es miri, fins a arribar a la societat consumida. Sí, consumida. Escolteu i sabreu aquesta història. Va ser al principi de la primavera, quan vam sentir que ens havíem de posar un anell al nas. Feia temps que corria el rumor, però uns deien que seria obligatori per tothom i altres que seria facultatiu. Al final, el butlletí del govern va publicar que ho deixava a criteri dels ciutadans posar-se l'anella o no. Però advertint que els que no se la posessin no tindrien avantatges fiscals i que, a més, les vacances d'estiu i de Setmana Santa les haurien de recuperar. Ara bé, encara que el to del butlletí era cert, tenia un to humanitari, perquè deixava ben clar que encara que s'havia de pagar l'anella, el que era la perforació del tendrum nasal i l'anestèsia sortiria de franc. Encara que a l'hora de la veritat l'operació era tan dolorosa
que molts havien de pagar una anestèsia extra. Això que podien i feien bé, perquè cadascú cuida de les seves coses. L'oncle Oleguer, que era sempre dels que li agradaven anar al capdavant, va ser un dels primers en tenir un prototip de l'anella. Era una anella bàsica d'acer inoxidable, amb una frase en llatí que es podria traduir més o menys com «Segons va el vent, van les veles». L'oncle Oleguer ens va dir que ens deixaven triar entre diversos materials, entre la plata, el platí i l'or, i això, inexplicablement, va agradar molt. I així, el dia A, es van formallar les cues a les delegacions perquè els ciutadans anaven a complir la llei i sortien d'allà amb l'anella encastada al nas, generalment de materials nobles com la plata o l'or, ben vestits i així amb la roba de bona qualitat i la noblesa metàl·lica encastada en plena cara, expressaven el seu bon nivell de vida, que no confondre amb la qualitat de vida. Algunes senyores i algun senyor fascinats pels anuncis de les revistes de moda s'atrevien a exhibir uns models d'anella amb diamants caríssims. I clar, pues els multaven amb unes sumes quantioses, però no tant com les que posaven. Els elements subversius que a manera de protesta es col·locaven unes anelles de plàstic antirreglamentàries, subversives, inspirades en l'art pobre. I van arribar notícies de que en zones de pocs recursos la gent només apuntava a l'acer inoxidable i encara gràcies, perquè hi havia alguns que demanaven un material més barat, com ara l'alumini o la llauna. Però l'oncle Oleguer, que quan sortia al carrer només veia que or i plata al nas, deia que tot anava bé i que estàvem anant amb molta personalitat a la civilització moderna. Però si el miràvem fixament es veia que estava contrariat, perquè ja se sabia que la fabricació de les anelles havia fet uns beneficis considerables, però aquí, perquè resulta que les anelles no es fabricaven a les fàbriques de tradició, sinó que s'havien fet unes fàbriques precàries sense mà d'obra especialitzada ni tècnics especialitzats, i sortien malament les anelles. Sortien amb rebaves, no tancaven bé i a sobre arribaven tard als centres de distribució i de col·locació. I els ciutadans no les tenien a temps i a sobre tenien recàrrecs, i això que ells volien complir. I clar, doncs era normal que l'oncle Oleguer estigués indignat. I era un home que no es deixava atropellar, sobretot mentre tingués els seus contactes. O sigui que van a veure els uns i els altres i va aconseguir el que semblava impossible, que nosaltres mateixos ens fabriquéssim les anelles. Això amb ajuda, clar, perquè està clar que sense la solidaritat un no pot aconseguir res. I ell, aleshores, bellugava el cap i deia: «Amb nosaltres no s'hi pot jugar!». I així l'anella li anava tremolant al nas. I aleshores, un dels individus va veure que no es podia viure així amb una anella al nas i se la va treure.
després d'ell, una altra i una altra, i molts. I van veure que havia nous camins per obrir, noves maneres de pensar, coses noves per fer, que havia un món nou per construir. I molts es van trobar el camí i van fer junts una part. I cadascú seguia el seu camí, però tots anaven cap a la mateixa direcció, sent un i sent tot a la vegada. I així és com es va fer un món millor.